Fantasia. Escolta, ni homes, ni dones, ni nens. Vols parlar de... De gossos. De gossos. Que està molt relacionat també amb el que estava parlant abans, perquè cada cop... Tu saps que cada cop hi ha més gossos a les llars, no catalanes, a l'estat espanyol, i en general al món, d'entrada, et diré, com a dada, ara... Més que què? Més gossos que què? Més que nens. Més que nens. A casa, per exemple, una indiscreció. A casa, quan sou? Depèn del dia, però arribem a ser 5. 5 persones? Depèn del dia. És fantasia, això. Aquesta resposta no me l'esperava. Modern family. I quants animals? D'aquests 5, quants són animals? Un. Un, veus? No, d'aquests 5 no. Perdona, jo a la família... Perdó, és que clar, a mi m'agraden molt les bestioles. Però... Nosaltres som 5 i, a més, hi ha un gat. Aquest però ha sigut un fre de mà total a aquesta iniciativa que porto jo. No, perquè tu m'has preguntat quan sou a la família i aquí no l'he inclòs, la gateta, pobreta. Mal fet. Ara tens tots els animalistes. Ja veuràs Twitter. Ja veuràs Twitter, ara. Sí que és cert que hi ha una falera, tu ho sabràs. Jo també. Jo, per exemple, diuen que hi ha gent... Jo també tinc gos. De fet, la gossa la tinc aquí al trenet. Sempre ve amb mi, la gossa. Soc així. I hi ha gent que diu, és que esteu humanitzant els gossos. Ojo, no. Jo reconec una cosa. Jo no humanitzo la meva gossa, però la meva gossa m'ha humanitzat a mi. Fixa't el que dic, eh? Però, vaja, et deixo la primera dada. Ja, t'ha humanitzat, però jo... És que és un gran debat. És un enorme debat. És la primera persona que té gos a casa i que sembla que estigui en contra de... No, tinc gat. Ah, tens gat? Tinc gat. No, però no. Jo he donat per fet que seria un gos. No, és un gat, és una gata. Ui, aquí tenim un... És un altre debat. Si vols, més tard, dono la meva opinió també sobre les persones que tenim gat. Però vaja. Ah, d'acord. No, en qualsevol cas, com a dada inicial, haig de dir que en aquest moment, 2024, ja hi ha més llars amb animals de companyia, mascotes, gats o gossos, normalment gossos, perquè són gent més normaleta, que nens menors de 15 anys. Ojo amb aquesta dada, eh? És una dada forta. També haig de dir que cada cop es tenen a les cases més fills únics, per aquest motiu, per això, com que la majoria de nanos, tu ara has vist si tens nanos que a l'institut o al col·legi tant o van, la majoria són fills únics. Per això entre ells es diuen bro. Perquè ells volen buscar com certes aliances, i dic bro, perquè no n'han tingut mai cap de germà. Per això, per què us dieu hermano, bro? Perquè troben a faltar aquesta imatge familiar. Clar, és per això. Sí, sí. Què més vols que t'avanci? També hi ha un estudi... Tu ho trobes normal, que hi hagi més gossos i gats que nens? Donada la realitat, donada com està la vida, com està el món, trobo que sí. També hi ha gent que està cucu, que pot tenir gossos, també. Per exemple, ara parleu de presidents. Tenir un gos? És car. És una responsabilitat. A banda que és una responsabilitat, i per més, vull dir, sempre continua... No acaba de créixer mai, vull dir, no? Vull dir, es fa vell, però no acaba de créixer mai. Sí. També és car. Home, és car, i en el meu cas no tant, perquè la meva ja vaig pactar amb ella que no es posés malalta mai. D'acord. Perquè el veterinari és una cosa molt cara. Ara, de fet, fixa't, ara han trobat la variant de trobar una assegurança veterinària pel teu gos, perquè cada cop que tu portes el gos o el gat, tu tindràs l'experiència. Poc que hagis portat la teva mascota al veterinari, surts amb estigmes a les mans, vull dir que surts allà sagnant. Per tant, ara ja, diguéssim, estan trobant sortides perquè això sigui una miqueta més econòmic. Que si s'ha de quedar un dia a dormir allà, a la clínica veterinària, no hagis d'abocar mig sou. Exacte. Anem cap a la taula, que estarem més còmodes. Aquí, a la taula, què? Hi ha fills? Hi ha animals? Hi ha fills, hi ha gossos? Fills. Ja són prou animals, ells. Sempre s'ha de buscar aquest paral·lelisme, eh? No hi ha cap de les dues coses, gràcies a Déu. No hi ha cap de les dues coses. Ja veus quin somriure que tinc? Jo el que ja em sembla de Creu de Sant Jordi són les famílies amb criatures i gossos, o gats, o conills, o derivades. Ai, ai, ai. Aplaudiments, sisplau. Aquesta és la sala de braçar fort. Passeu-me el vostre Excel predeterminat, perquè jo... Aplaudiments, no, tranquil·la fins. Aplaudiments, no, pastilles, per favor. Que tenen gos, perquè és això, és l'animal més dependent i el que et reclama més, el que et necessita. I provoca més discussions familiars, també, perquè ara trobes en famílies que tenen adolescents o nanos amb una edat de creixement que els agrada l'esbarjo. Aquí tenim el problema de qui treu i quan a passejar el gos, perquè els gossos s'han de passejar mínim 2-3 vegades. I és un passeig, no?, de 15 minuts perquè surti a pixar. És un passeig potser d'una hora, hora i quart, eh? Vull dir que tu, allò que deien... Fem un full d'Excel, perquè si no... Jo tinc una gossa només, no tinc cap altra responsabilitat, i a mi ja no em quadra la vida, fins al punt que me l'haig de portar a la tele. No és veritat que estigui aquí, la gosseta. Jo la vaig veure. Jo la vull veure. Home, doncs que vingui. Cari, Francesc. Si ens esteu veient, perquè clar, ella em deu... Vale, vine, faig una cosa, a veure si funciona.
La gosseta o el gosset del Xavi? No diguis que agrada. Ara vindrà, ara vindrà. La setmana passada va sortir i jo la vaig veure. Sí, sí, existeix, existeix. No, la porto... La pots entrar, eh? A mi m'encanta. Hi ha algú que l'estigui veient? Sí, crida-la, crida-la, crida-la. Bala, bala, vine, vine, vine. Mira, espera, per una hora. Bala. Bala. El nom no li fa justícia, perquè no és la cosa més rara. Em diuen que ha marxat. I no sé si et reconeix, tampoc, la veu. Escolta... Està Sant Joan Despí. No, perquè potser t'ha sentit per la tele. La porto sempre a la ràdio. Mira, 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 cap aquí, mira, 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 també n'hem de parlar, d'això, eh? Li parles en anglès? No, aquesta una crida que vull fer. Aquesta gent que té un pastor alemany i de sobte li entra la il·luminació divina, que quan vol que segui diu Platz. Anem a veure, per favor, Catalunya. Aquest gos, per molt que sigui un pastor alemany de raça, l'han criat a Sant Fost de Capçanelles. Aquest gos no entén l'alemany. De fet, parla més bé català que tu, senyor de Gràcia, que t'has comprat un gos. I tant. Hi ha gent que encara li diu, sí, Platz. I diu, escolta, no, seu. I el de la poteta no és necessari, perquè no té funcionalitat que un gos doni una pota. És una mica així un circ. Li he ensenyat una poteta. O li he ensenyat a fer-se el mort, que dius tu, quines avantatges té que un gos en un moral pogués fer-se el mort, que crea més una confusió que una alegria, no? Què vols fer, Bala? Què, Bala? No, home, inspecciona una mica, tu mateixa. Està bé, està bé. Jo quan he portat les meves criatures per conciliar, que ha passat alguna cosa, els he tingut arraconats allà. Home, clar, jo no puc fer que entrin. No podem... No, són nens, s'ha de protegir la seva identitat, ja és una gran diferència. Ho tens millor, ho tens millor. No, però ella es queda quieteta, si la deixes en un puesto i tal. Es pot posar fins i tot a la platea d'un teatre. Al Liceu no ho he provat encara, em sembla molt arriscat. També s'ha arriscat pel preu que em cobren per entrar-hi, eh? Però... L'altre dia hi havia una polèmica perquè algú va anar al Liceu amb el nadó. Bueno, és que, per favor, que... Bernat, sort que no hi era perquè t'hauria fet un infart, eh? No, és que els hagués fet fora jo. És a dir, anar a un concert on el silenci s'aprecia amb un bebé que, a més, saps que no disfrutarà. Perquè una cosa és que tu agafis un nano de 3-4 anys que estudia música, i jo he anat a concerts des que tenia 4 o 5 anys, però un nadó que no s'està enterant de la pel·lícula... És per conciliar, és per poder anar. Jo crec que la parella en qüestió es va pagar una llotja. Jo crec que es podia pagar una cangura. O un canguro. Ara. Mira, a veure què parla de canguro. Altres animals, va. Altres animals, dèiem els gats... Estan en ordre principal. Jo sempre, per veure el grau de cucu que té una persona, sempre li pregunto el grau de cucu per minimitzar l'expressió. Per fer servir l'expressió animalista. Sí, és com un eufemisme, per entendre. Jo sempre li pregunto a la gent quants gats té a casa. I això et pot donar una idea una miqueta de l'equilibri mental. És que a partir dels dos gats es l'hem perdut. Aquest és el gran debat que volia provocar entre gossos, amos de gossos i amos de gats. Hi ha gent que té gos i gat, eh? Aquesta gent encara està més cucu. Compte amb aquesta gent, aquesta gent també se l'ha de brasar fort. Però no falla, eh? Més de dos gats... I si hi ha dos gats i tres gats i tortuga, si hi ha tortuga... Ara! Si hi ha tortuga, és dir... Des d'aquí... Porteu a la mama a l'hospital. Que tenen dos gats, tenen Twitter, eh? Escolta'm, no, Twitter no, i que són espectadors nostres i els hi tenim... I gent molt respectable i conciutadans, però no estan bé. I què és aquest estigma de la senyora amb gats? Què passa? Ja n'hi ha prou. Mira, mira quina cara fa. Prou d'aquest estigma. Això dona per un programa sencer. Això és un estereotip. Doncs mireu, jo ha arribat el moment de dir que els gats són més... Cuquis? Intel·ligents. Els gossos. Els gossos. Has tocat un pal. Has tocat un gos. Perquè normalment el discurs d'aquesta gent, dic aquesta gent, és que els gats són molt més intel·ligents, et diuen molt més intel·ligents, no els he vist mai resolvent un sudoku, però va, t'ho compro. Els gossos tampoc, no? T'ho compro. I són molt independents. No n'he vist cap que vagi al Mercadona a comprar-se una llauna de whisky. Sol a la vida. És a dir, a més, són d'aquests... Són molt senyoritos, en general. Perquè, vull dir, si tu no els hi dones de jalar... I, de fet, per molta gana que tinguin, si tu el jalar que li dones no és de la qualitat que ells pensen que ha de ser... Tenen criteris, no te l'agafen, no te l'agafen. Per tant, és una miqueta estrany. Deixa'm dir una cosa. Digues. En contra de la gent que té gossos, perquè que jo tingui gos no vol dir que estigui dins aquesta branca de fer-me fort amb la gent que té gossos, perquè, de fet, detesto bastant també la gent que té gossos, eh? Perquè, de fet, hi ha un problema que anomenen la gent... Els gossos, fixa't, passa amb els nadons també, que els hi pregunten coses incongruents. Primer que ja li parles al gos, que el gos no t'ha d'entendre, eh? Fixa't que jo he xiulat, això és molt de pastor. Però la gent diu... Fixa't quines preguntes li fan als gossos. Diu... Què? Què? D'entrada ja has d'elevar dues octaves la veu, que això ja és desagradable. I tu li preguntes a un gos mirant els ulls... Què? Què? Què?
tu penses que... jo al millor penso que el gos està pensant... Hòstia, jo no sé parlar, però posa-li un subjecte, un predicat a la frase, un verb, no? Perquè, clar, quin és l'objectiu de la pregunta? Després també li fa molt... Qui t'estima tu? I qui t'estima tu? El gos deu pensar, hòstia, espero que tu, però si no, m'espera una vida de merda, no? Això fa la gent amb els bebès, també. Ah, aquest és el tema, que els humanitzen. Però és que el bebè tampoc t'ha de respondre, això. Aquest és el mateix problema. Ara que has comentat això, algú ha comentat tortuga? Ha dit gats i tortuga? Sí, gats i tortuga és ja... Anem al tema, perquè jo tenia una dada aquí molt rellevant, si em permeteu. Hi ha un llistat d'animals que són infinitament més intel·ligents que altres. Ara no em vull equivocar, però diré, mira, aquí ho tinc apuntat. Com a animals més intel·ligents, perquè ja que m'envolto d'animals, agafo animals intel·ligents. Això passa com les persones. Tu tens un grup d'amics i decideixes que han de ser, com a mínim, igual o més intel·ligents que tu. Perquè, per ser l'idiota, sempre estàs tu, que sempre estàs a puesto, no? L'animal més intel·ligent del món es diuen, això no sé si ho veuré, una dada que porto aquí, el ximpanzé, un, l'elefant, el dofí, l'orca, el pop i el porc. Després també està el cavall, per darrere del porc. Molt més intel·ligents tots ells que els gats i els gossos. Tot així, insistim en tenir un gos i no un orc a casa. No sé per què. Perquè seria molt pràctic i molt refrescant. Has de ser el George Clooney, que tingui una casa al Lago di Garda de puta mare. I tenia un porc, clar. Però tot i així, hi ha gent que insisteix en tenir tortugues i hàmster. Ojo amb aquesta gent, per favor, Catalunya. Hàmster, hem de dir que és un animal, és l'únic animal que fa pitjor olor viu que mort. Això és un tema que dius tu, ojo, eh? I les peixeres de les tortugues, amb aquelles palmeres. Ai, sí. Amb aquelles palmeres de plàstic. La tortuga, que és el més semblant a una pedra pintada, perquè una tortuga no fa res, fixa-se si ha de ser curteta la tortuga, que arriba a creure que aquella palangana en forma de ronyó que tu li poses amb una palmereta dels clics de Famòbil, allò per ella o per ell, depèn de quin sexe sigui la tortuga, o ell, allò són les Galápagos. D'acord? Per tant, imagina't... L'aigua que es fa en aquella piscineta. Aquell microclima que es crea... També haig de dir una cosa. Per mi, per concloure, perquè sembla que hem de concloure, per mi l'animal més intel·ligent del món, amb diferència... És la dona. Oi, on ens n'hem anat, ara? També, però el colom. Un. El colom? El colom és capaç de distingir paraules. Un, ha pogut signar la pau. Ojo. Envia missatges, històricament, que han pogut servir per, d'alguna manera, decantar guerres que han costat o cap a l'altre. Signar la pau, té a veure també amb conflictes bèl·lics. I, sobretot, té defecació intel·ligent. Sí, sí. Té cagada intel·ligent. Sí, sí. Si tu tens el cotxe negre, et caga blanc. Ah. I si tens el cotxe blanc, et caga negre. És que ara t'ho anava a dir. Ara, quan acabis la secció, vens a casa meva a netejar el balcó. Perquè els que vivim a Ciutat Vella, el colom... Imagina't. Tenim una relació amb els coloms doncs complicada. Ho fan de manera intel·ligent, eh? Sí, van a fer mal, no? Molt bé. Xavi Franquesa, moltes gràcies. Vosaltres. Un respecte i una abraçada a tothom que tingui animals. També és que teniu hàmsters, per cert. I marits, també. Ai, senyor, i marits.